Al mig d'un gran desert, al capdamunt del cercle polar, t'he buscat i no t'he trobat. Navegant pels 5 oceans, o el satèl·lit interestel·lar, obro els ulls i no ho veig gens clar. Camino per camps de blanc, patino les geleres de la Sibèria. Res no m'atura, al llarg de selves i prats, s'amaga el secret d'aquest gran viatge, d'aquest gran viatge. Em pols de lluna rego els vaixells, blanca pedra que la son espanta, a les butxaques i guardo estels. De la muntanya m'enduc la neu, pluja lenta que la son atrapa, un raig de llum dibuixat al cel. I tot això que he anat trobant s'ho endurà el vent en un instant. Això ens t'ho he de regalar, ja no serà meu, serà tot nostre. Sento, canto, ric i penso, quan em trobo al teu costat, la teva mirada em crida.